Cert que en temps de pandèmia hi ha hagut molts anuncis, molts spots que ens han impactat, pel seu missatge, més enllà dels eslògans comercials, i aquest és el més recent que ens ha agradat. Hem pres les mesures necessàries i quan ens ho han demanat, hem tancat. Diuen que estem en un moment de transformació total, que res tornarà a ser com era. Que venen temps difícils. Pues bien, nosotros vamos a hacer lo siguiente. Col·laborarem amb els millors productors. Treballarem de sol a sol. Seguirem buscant l'excel·lència. Cuidant obsessivament cada detall. Amb el màxim nivell de professionalitat i dedicació. Investigarem, innovarem, crearem. Amb il·lusió, amb moltes ganes. I fent sempre... Doncs ja ho heu vist, 42 grans xefs del país reivindiquen el sector en aquest temps de pandèmia, en aquest espot d'Estrella d'Am, noms com Ferran Adrià, el Germán Roca, Nando Jubany, Carme Ruscadelleda, s'estan afegint a molts altres noms també de la resta de Catalunya, de la resta de l'Estat, en aquest manifest de suport al sector de la restauració afectat de manera tan contundent pels efectes de la pandèmia del coronavirus. Ara podem parlar amb l'Oriol Villà, que és publicista i és el creatiu d'aquest anunci. Molt bona tarda, Oriol, i benvingut al Tot es mou. Hola, bona tarda. I gràcies també a la Fina Puigdevall, la xef del restaurant Les Cols d'Olot, que és una de les professionals que també participa d'aquesta campanya. Fina, moltes gràcies i benvinguda també. I comencem parlant amb l'Oriol en relació amb això, amb com vas crear aquest anunci que estem veient ara dia sí, dia també, i que ens ha agradat tant i tant. Quina intenció hi ha hagut al darrere? Bueno, la intenció és una mica, doncs, més que res del fet que és molt difícil per una marca com per qualsevol altre agent social aïllar-se del que està succeint. En el cas d'Estella, la relació, a més, és molt directa perquè, com tots sabem, tota l'hostaleria i la restauració està patint moltíssim durant tota aquesta crisi. Aleshores, simplement, de tot aquest problema, que és el que succeeix normalment amb els problemes, que sorgeixen sempre oportunitats, ens va semblar que era una bona idea tenir un missatge de suport cap a tot el col·lectiu de la restauració, liderada en aquest cas per aquests monstres, que són autèntics monstres de la cuina, no? I amb aquesta idea que realment, vull dir, si algú ha demostrat que es poden fer les coses bé i que fent les coses bé les coses funcionen, han sigut ells durant molts anys. I de tal forma pensem que el que diuen ells, no? Que simplement s'ha de tornar a fer i ja està. I ens semblava que era una bona oportunitat per enviar aquest missatge de qualitat i de feina ben feta. Suposo que el fet d'estar en pandèmia també ha facilitat el poder ajuntar aquests, com deies, monstres de la cuina tots junts un mateix dia per fer un rodatge d'aquest nivell, no? Sí, independentment de tu, tampoc creguis que ha ajudat tant, en el sentit que aquests, o sigui, els han tancat els restaurants, o els han tancat ells, evidentment, però molts d'ells fan 50.000 coses al dia, quan no han tingut un delivery, han tingut un assessorament, temes editorials... O sigui, són gent que nosaltres, des de fora, evidentment, els simplifiquem com a cuiners, però és que són megabèsties, perquè es dediquen a moltíssimes coses, fan moltíssimes coses, i clar, el que estic segur és que amb els restaurants oberts hauria sigut molt més difícil, segur. I suposo que, a més, heu treballat amb el director, el cineasta Alberto Rodríguez. Quan els vau trucar, van dir que sí de seguida, tots plegats? Sí, aquí el que succeeix és que també crec que es destil·la, encara que no ho diguem directament, i es destil·la en les imatges i en l'ambient, és l'increïble col·lectiu que són aquesta gent. Jo que estic en un col·lectiu, com tu pots estar en un col·lectiu que és el periodisme, o jo de publicitaris, aquest és un col·lectiu en què tots els altres col·lectius ens hauríem de mirar. Perquè, evidentment, cadascú té la seva personalitat, però és increïble com tots junts han creat una cosa molt més gran que ningú d'ells en solitari. I això és brutal. El rotllo que tenen entre ells, quan es veien, quan es trobaven des de feia molt de temps, evidentment, respectant totes les mesures de seguretat per als moments que estem vivint, però ho veies que tenien ganes d'abraçar-se, no podien, però tenien ganes d'abraçar-se, que es coneixen, que han compartit
moltíssimes coses. Molts d'ells treballen junts, formant-se en els mateixos restaurants. O sigui, hi ha alguna cosa allà molt bèstia que explica on està la gastronomia del nostre país. No? La localització la tenies clara des del primer moment, Cala Montjoi? Bueno, és com... No? És un dels nius de tota aquesta gran moguda. No? Jo crec que el Ferran i tot el seu equip, el Ferran Adrià i tot el seu equip, són grans precursors de tota aquesta realitat. I si bé, repeteixo, cada un d'ells té un discurs completament diferent, té un relat propi, sí que jo crec que també ho reconeixen, també, no? Aquesta situació del que va representar el bullir en aquest nou món de la gastronomia. No? Oriol, pots saludar la Fina, que ara no sé si fa uns quants dies que no la veus. Fina. Hola, bona tarda. Bona tarda. Escolta, explica'ns com va anar aquesta petició. Com et va arribar, Fina? Abans ho van demanar i a mi i amb la Martina, que és la meva filla que treballa amb mi al restaurant, i bueno, vam estar des del primer moment encantades en participar, molt contentes que se'ns avisés, encantats. Va ser entranyable, va ser divertit, ens van cuidar moltíssim. I és veritat que el nostre col·lectiu, el col·lectiu dels cuiners, ens estimem moltíssim, hi ha molta bona relació entre tots i ens va fer moltíssima il·lusió el poder-nos trobar. És a dir, que l'experiència fantàstica i suposo que quan has vist el resultat per la tele també t'ha agradat, no? Total, molt maco, molta gent ens ha dit que s'havia emocionat tantíssim, vull dir, una passada, sí, molt, molt, molt. Vols saludar-la, l'Empar Moliner, em sembla que també et vol fer una salutació. Home, una salutació admirada. Perquè la seva entrada al plató en aquests moments no ha estat casual. No, clar, clar, clar. En fi, aguanteu, per tots nosaltres. Fas venir gana, que ho veig. Sí, sí, sí. Sí, fas venir gana, fas venir gana. Sí que fas venir gana, sí, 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 sí. Fina, com esteu? Com esteu vivint aquests moments? Uf! Bé, perquè tenim salut, però és un moment molt descoratjador, molt... ha estat trist. A mi no m'agrada gota ser negativa, però és molt dur i molt llarg. Però bueno, suposo que per mi i per tothom, no sé. Clar, quan parlem d'aquests restaurants amb tantes estrelles, quina estratègia s'ha d'implementar quan ha arribat la pandèmia, quan ho tanquen tot, per mantenir el negoci i després reflotar-lo, per tirar-lo endavant i aixecar-lo novament? Nosaltres vam aprofitar tots els temps que vam tenir per estar junts tota la família, doncs, per pensar, per millorar el projecte, millorar els menús. Vam estar molt junts i estem en un gremi que no tenim massa temps per estar junts. Per tant, el vam aprofitar molt bé. El vam aprofitar i llavors, bueno, nosaltres, com que tenim la sort de viure en un lloc que hi ha exterior, doncs treballàvem a l'hort, vam fer conserves amb el producte que no vam poder fer servir pel restaurant, doncs en vam fer marmelades, confitures, vam fer... Bueno, tot aprofitar-ho. Clar, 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 clar. I suposo que de les qüestions més delicades era el fet la temença de que s'obrís el sector, però potser es pogués tornar a tancar. L'obrir, tancar, això ha fet anar molt malament a molts negocis. Sí, clar, no saps, és una incertesa, no saps què faràs. Llavors, quan obres, nosaltres, si només pot venir gent d'Olot o només gent de la comarca, és com una mica petit. És un restaurant que abans venien ja molt estrangers, però ara ja és com que ja ni me n'en recordo que hi venien estrangers. Que fort, ja només... clar. No, clar, és que vosaltres, les vostres reserves que anaven d'any en any, venien persones de fora i ara aquest públic d'entrada desapareix i de cop, no? I, bueno, avui parlàvem del carnet de vacunació, Fina, que això és segur la gran esperança també per tots vosaltres. Sí. I sí, està clar que quan tothom tingui la vacuna i s'obrin a obrir mercats i pugui venir gent de fora, tan sols de Barcelona i Girona ja... Ja és una altra cosa, clar, clar. Ja és una altra cosa, sí. En part, què deies? El temps que vam estar oberts va venir molta gent. O sigui, la gent realment té ganes d'anar al restaurant, de sortir, de fer coses... En aquesta zona on vosaltres sou, de restaurants estrellats, sou vosaltres i els de Cal Enric, que vivíeu moltíssim de gent que el cap de setmana anava cap allà, com tu dius, turistes. Jo l'altre dia parlava amb els dels Casals, que també són assegats, i deien, tanquem el cap de setmana, perquè, esclar, amb el confinament comarcal,
com no vinguin els de la Masia al costat... Mare meva, tan clar, clar, tanquem el cap de setmana, és que és això. Tanquem el cap de setmana perquè no pot venir ningú, però aguanteu, tots esteu fent això, l'hort, repensar, i quan puguem venir, tots vindrem, tots vindrem, perquè el que feu és cultura i és art. És màgic, i tant, i tant. I és molt important que seguiu aquí. Fina, moltíssimes gràcies. Gràcies per participar avui del Tot es mou. Enhorabona per la teva participació també en aquest espot d'èxit d'Estrella Damm. I Oriol, moltes felicitats també per aquest art que heu plasmat en aquest espot, fent un homenatge tan bonic al sector de la restauració que tant ha patit aquesta pandèmia. Gràcies, que vagi molt bé. I salut per tots. Salut per tots, que és el primer, i tant que sí. D'Estrella Damm, que...